Aquesta setmana s'ha fet un pas més per completar el rellotjament d'un miler de famílies del barri de Sant Roc que des de 1998 esperen un nou pis perquè el seu està afectat per aluminosi. D'una banda ha començat l'enderroc de 2 blocs a la plaça de Sant Roc que ja estaven buits i de l'altra una trentena de veïns han pogut visitar els nous habitatges on s'hi traslladaran durant aquest any. El procés de remodelació original preveia l'afectació de 975 habitatges, però l'any 2007 s'hi van afegir 144 pisos més afectats per aluminosi corresponents a l'avinguda Marquès de Mont-roig. Precisament 28 famílies que vivien en aquesta zona del barri de Sant Roc han pogut visitar aquesta setmana els pisos on s'instal·laran properament. Tot i tractar-se de preus reduïts, els veïns han d'assumir un sobrecost per accedir als seus nous habitatges. Nosotros amoldamos el piso porque pensamos que bueno, es el piso para toda la vida y lo adaptamos a nosotros. Y claro, ahora llegas aquí y has de comenzar otra vez. Está todo muy bien, estos tienen calefacción, tienen de todo. Nosotros aquello lo adaptamos igualmente con calefacción, lo hicimos todo igual, solamente que ahora ya hemos de dejarlo. Si yo llevo aquí más años que vos, quería a mis hijos aquí, en el mismo... La família és propietària o està de lloguer, si té el pis pagat o hipoteca. En qualsevol cas, des de l'Incasòl s'intenta estudiar cada cas i posar facilitats perquè tothom que té dret a un nou habitatge hi pugui accedir. En aquest cas són 2 blocs que hi ha aquí a Marquès de Mont-roig. Diguem, el que passa que les famílies que venen aquí a viure són les que tenen dret de rellotjament, o sigui que tenen un títol que sigui de propietat o de lloguer i després que tenen la data de rellotjament correcta, vull dir que viuen des d'una certa data fins a la data d'avui. Després hi ha persones que no compleixen aquests requisits, són pisos de propietaris que no hi viuen, etc. Aquests doncs, es farà l'expropiació i no tenen per què venir a viure aquí. Un cop es traslladin aquestes famílies, que es preveu que sigui al llarg d'aquest any, l'Incasòl iniciarà el procés d'enderroc dels edificis on actualment viuen i que estan afectats per aluminosi. Es tracta d'un pas més en el procés, com deien, però el projecte de remodelació del barri no finalitzarà fins que es construeixi els últims habitatges de protecció oficial a l'avinguda Marquès de Mont-roig. No és així, Sílvia? Així és, el procés de reallotjament de les famílies s'està fent de manera progressiva. Un cop es traslladen els veïns als nous habitatges, els edificis on vivien s'enderroquen per donar pas a la construcció d'altres pisos i així successivament. De fet, aquests dies es du a terme la demolició dels antics edificis de la plaça Sant Roc, que ja van ser desallotjats. En un futur, quan finalitzi la totalitat del projecte, aquest espai s'ha de reurbanitzar per donar pas a una nova plaça Sant Roc. Per culminar el projecte, l'Incasòl ha de construir 40 pisos més al barri. En total s'hauran aixecat 1.119 pisos que calia substituir per problemes d'aluminosi. On estan vivint ara aquests blocs haurien d'anar a enderroc per continuar aquest bloc que arriba fins a Marquès de Mont-roig i poder rellotjar les persones de les altres 4 escales que també estan aquí al front de Marquès de Mont-roig i seria ja l'última part que queda per expropiar i per rellotjar les persones que viuen en aquests blocs aquí en el barri de Sant Roc. Són 40 habitatges més, jo penso que ens quedaran, no et sé dir un número, però menys d'aquests 40 que puguin anar rellotjats en aquest bloc. D'altra banda, i encara parlant d'aquesta zona, des de l'Associació de Veïns de Sant Roc esperen que un dels solars que ha quedat buit al barri aculli un equipament per Sant Roc, com ara una piscina o un hotel d'entitats. Per fer-ho, l'entitat veïnal demana que es faci un canvi d'usos d'un terreny que és propietat de l'Incasòl i que actualment té ús d'habitatges perquè tingui ús per equipaments. Nosotros estamos diciendo que podía ser un equipamiento de una piscina por la anchura que tiene y encima de la piscina puede hacer también pues salas polivalentes para gente joven, para que la asociación estuviéramos como si fuera también un hotel de entidades y entonces quitar todos los locales públicos que desaparezcan y estuviéramos en ese espacio.